Les enquestes els donen favorits, per això Esquerra Republicana es fixa l'objectiu de governar els 4 anys de legislatura i gestionar les institucions que diuen l'article 155 ha segrestat. A les eleccions del 21 de desembre, els republicans de l'Ebre concorren amb una llista farcida de càrrecs locals i alguns independents, com la número 4, Irene Fornós, excoordinadora de l'ANC a les Terres de l'Ebre. El número 3, el veterà Lluís Salvador, exsecretari d'Hisenda de la Generalitat i exdelegat del govern a les Terres de l'Ebre. I als peus de la nova delegació del govern, ara intervinguda, s'ha presentat la candidatura. Anem a afrontar una legislatura de 4 anys, on l'acció de govern, més enllà dels temes, dels grans temes nacionals, també serà molt important. I aquí tenim, malauradament, damunt de la taula, dos alternatives. Un projecte de treball per a les nostres institucions, pel nostre territori, o l'alternativa, que ja coneixem malauradament, d'extracció dels nostres recursos i de condemnar les Terres de l'Ebre a ser un territori colonial que només serveix per a ser element de detracció de recursos i d'un abandonament de caràcter sistemàtic. Però, sobretot, posar molt d'èmfasi també que anem a governar el país, anem a implementar polítiques republicanes, anem a implementar l'anhel de la gent del nostre país i, evidentment, buscarem les fórmules en funció de la força que obtinguem a partir del 21 de desembre. Els altres noms ebrencs de la candidatura d'Esquerra per Tarragona són l'alcalde d'Alcanar, Alfonso Montserrat, el de la Mella de Mar i també vicepresident de l'AMI, Jordi Caseni, la regidora de Tivissa, Montse Perelló, el fundador del Banc d'ADN de Desapareguts de la Guerra Civil, Roger Hèdia, la regidora d'Arnes, Neus Sant Romà, la regidora de Tortosa, Maria Jesús Vinya, i l'alcalde pedani de Campredó, Damià Grau.